Bon dia. Com podeu veure, hem tornat a canviar d'escenari. Sabeu que preferim gravar-nos des d'aquí, des de l'estudi, que tenim més espai i podem jugar una miqueta més amb els angles. Anirem fent, ens anirem adaptant segons ens deixin. Molt bé. Anem per la sessió 12, per l'episodi 12. A petició vostra, aquest episodi hem fet una sessió que sigui de descàrrega de la part alta del cos. Vale, ja sé que portem uns quants dies, és la tercera setmana de confinament i estem una miqueta enganxats de part alta. Què necessitaràs per fer aquesta classe avui? Una fusta o un pal d'escombra o de fregona o un tros de fusta que tinguis per casa si t'agrada el bricolatge. Vale? Segona cosa. Una pilota. A veure, això és una pilota de Franklin que fem servir aquí a l'estudi. Pots fer servir tranquil·lament una pilota de tennis. És molt dura, ho sé, això segons la vostra resistència, però per fer-la més tova la podeu cobrir amb una tovallola, que és el tercer material que farem servir avui, una tovallola. Molt bé, començarem amb una miqueta de treball de peus. Us posareu asseguts a sobre els vostres talons, amb els dits dels peus, amb les puntes dels peus estirades. Faràs força amb les tíbies contra el terra, doblegues els genolls i seus a sobre dels talons. En el meu cas, com que tinc aquests cuixots, no m'arriben, potser vosaltres sí que us arriben, no passa res, deixeu que us arribin. Vale? Tornem a fer el canvi, una vegada estires els peus, una vegada els doblegues. L'important és que el pes del cos vagi cap als talons per poder donar una miqueta més d'estirament i activació en aquestes fàsties plantars i en aquests ditets. Ja sabeu que sempre us aconsellem que ara que esteu, que hem d'estar més hores a casa, aneu una miqueta més descalços perquè es pugui activar tota la planta del peu, vale? El peu treballi una miqueta més. Inclús, si teniu aquelles històries de pintar les ungles dels peus, doncs caminar una estoneta al dia amb allò entre els dits també us ajudarà a estirar els dits, a evitar els dits martell i a donar-li flexibilitat. Super. Molt bé. A la propera et quedaràs amb els dits dels peus doblegats i el pes del cos anirà cap a les teves puntes, cap als teus talons. Anem aquí, junta els talons, veuràs que notaràs un superestirament en el pont del peu i els separes molt, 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 molt. Els juntes i els separes. Juntes, super, i els separes. Te relaxa els braços, sé que n'hi haurà que us farà bastant mal tota aquesta història aquí darrere, és normal, no estem acostumats a anar tan descalços ni a activar tant els peus. Sempre van a dintre de mitjons, a dintre de sabates i a més penseu que estem a l'hivern o que acabem d'entrar a la primavera, portem molts mesos els peus tancats. Molt bé, farem una última vegada. Estiraràs. Tornaràs a seure en aquesta posició. Serà una mica més difícil, però intentaràs tornar a ajuntar els talons i separar-los. Que és massa, ho fas més aixecat. Intenta ajuntar els talons i separar-los. Com tu vegis, si veus que ho pots fer amb els talons, amb el cul més a prop dels talons, ho fas. Que no, et poses més a dalt. Que comences a tenir una miqueta de tensió en els teus genolls, t'aixeques o et poses una tovallola a sota dels genolls. O senzillament passes al segon exercici. Perfecte. Molt bé, intentarem ara mantenir els peus alineats, i sense que els talons se'ns quedin totalment oberts, vale? Que estigui més o menys el taló alineat amb el primer o segon dit del peu. Super. Molt bé, en aquesta posició cargoles la pelvis, que vol dir que el teu sacre es direcciona cap al terra, es tancaran els isquions i el pubis voldrà anar cap endavant i amunt. I la descargoles. Vas fent aquesta miqueta de balancí. Ui, que perdi una mica. Amb la teva pelvis, relaxa els braços, perquè ara tota la festa està en el tren inferior.
Busca una oposició. Quan cargoles la pelvis, els isquions es tanquen i el sacre vol amagar-se entre les teves natges, pressiona les tíbies fortes contra el terra. Notaràs una generació d'estabilitat i força a les cames, un estirament aquí davant i en els genolls. I relaxes. Cargoles, connectes, relaxes. Cargoles, connectes, relaxes. I quan relaxes, seus a sobre els teus talons. Cargoles, t'aixeques, relaxes, seus. Cargoles, t'aixeques, relaxes, seus. Superbé. Sí, molt bé, la propera et quedaràs a dalt, mantenint aquesta connexió amb les cuixes, els isquions, el pubis, el sacre i les tíbies. I si algú vingués i t'agafés del peu, no te'l podria aixecar perquè realment estàs fent pressió amb les tíbies. Vale, en aquesta posició aixecaràs els braços. Vale? Mantingues les espatlles rectes. Vas una miqueta enrere sense perdre la connexió i tornes a anar cap endavant. Aquí el que et passarà és que els genolls començaran a rondinar. No és que estigui malament, ni que estiguis fent res malament, senzillament estàs en una posició de força excèntrica. Això vol dir que la teva musculatura està fent força, però a nivell d'estirament. Tots aquests tendons que estan connectant i fent que el teu genoll estigui juntet i que no es desmunti, notaràs que s'estiren. Superbé. Última vegada. Magnífic. Agafaràs la barra amb les teves mans. Allargues els braços i a nosaltres ens agrada que el dit gros estigui per sobre. Estires bé? Intenta estirar els braços sense col·lapsar el coll amb les espatlles avall. No perdis tota aquesta història ni tot aquest muntatge que hem fet aquí. La sensació de les mans és com si volguessis partir la barra per la meitat. Per tant, no la parteixis, però fes aquesta força controlada. En aquesta posició, tornes a anar enrere, tot lo enrere que puguis, sempre que puguis tornar a pujar. Recorda que no necessitem que vagis ràpid, ni que facis el moviment supergros. Molt bé, una vegada més. I et quedaràs aquí. Desenganxes, separes les escàpules i les juntes. Quan separes les escàpules, l'esternón s'amagarà entre els teus pits. I quan juntes les escàpules, l'esternón voldrà sortir. És molt diferent bellugar el pit de bellugar les escàpules. Vale? Centra't en els teus braços. Separo escàpules, braços amunt en el teu amunt, braços avall. Recorda que les teves cames segueixen connectades. Farem tres més. Una. Recorda que els teus braços segueixen amb aquesta intenció de doblegar la barra. Dues. I l'última. Tres. No cal que et giris. Ho faig jo per tu. En aquesta posició, seguim amb aquesta connexió a les cames. Gires cap a un costat, passes pel centre, gires cap a l'altre costat, passes pel centre. Treus l'aire quan fas la torsió, agafes aire al mig. Exhales i inhales. Per què és important la connexió a les cames? Perquè no se'n giri el maluc. Estem buscant una rotació a la part alta del cos. Molt bé, una més per costat.
I l'última. Superbé, relaxa una mica els braços. El braç d'aquí al costat s'enfonsa, l'altre puja, passes pel mig. A buscar aquesta flexió lateral. Unes costelles es tanquen i les altres s'obren i torna a respirar. És una proposta de respiració com t'he proposat abans. Treus l'aire quan te'n vas a costat, agafes. Treus l'aire i l'agafes. I treus l'aire i l'agafes. Que vols una miqueta més d'intensitat? Col·loca els braços aquí dalt sense col·lapsar el coll, les espatlles lluny de les orelles i els braços tot l'ostinat que puguis. Te'n vas cap a un costat, tornes a passar pel centre. Treus aire, agafes. Fantàstic. Farem un parell més. Trec. Agafo. Trec. Agafo. Escolta, no facis trampes, eh? Això és una trampa. No ens interessa. Per això necessito que tinguis aquesta sensació tota l'estona de que vols trencar la barra per la meitat perquè t'assegures de no fer aquestes trampes. Superbé. Molt bé. Ja podem deixar la barra. Vale, nois, ara ens col·locarem panxa amunt amb les cames doblegades. Agafa aquesta pilota de tennis, aquesta pilota del gos, però sí que ha de ser d'un tamany petitet, eh? No m'agafeu ara una pilota de futbol o de bàsquet com l'altra vegada. T'estiraràs panxa amunt amb les cames doblegades. Recorda també que si et quedés el coll massa estirat o estiguessis incòmode, pots posar-te la tovallola sota del cap. Aquesta pilota la posaràs en el sacre. El sacre és aquell os que està just a sobre de la línia intergluteal. Cargolem la pelvis, portant el pubis cap al nas i descargoles. Pubis cap als peus. Busca aquest petit balancí. El Ferran s'està rient de la línia interglútea. És que queda molt lleig dir la raja del cul. Fantàstic. Si venim amb les lumbars una miqueta congestionades, aquest petit moviment de balancí us sentarà molt bé. Anirem a buscar un moviment lateral. Un genoll, un maluc, cau cap a un costat i l'altre s'aixeca com si la teva pelvis, en conjunció amb els teus fèmurs, fossin dos pistons. El moviment no té per què ser molt gros, ha de ser un moviment molt agradable i has d'estar a gust. Hem ajuntat tots els moviments. Dibuixarem un cercle. Imagina't que tens un plat en la pelvis amb una oliva, ara que s'apropa l'hora del vermut, i vols que l'oliva vagi around the plat, amb el sentit que tu vulguis. Ha d'anar fent cercles lents. Si tot i així, encara que tinguis una pilota tova, et molesta molt el sacre, pots fer-ho sense la pilota o pots posar-hi una altra tovallola a sobre. La pilota el que fa és elevar-te una miqueta aquest sacre per fer servir també el pes de la gravetat. Canvia el sentit dels cercles per descongestionar les lumbars. Molt bé. Una última vegada, pares el moviment i et trauràs la piloteta i observes que el teu sacre s'ha fet una mica més gros, ocupa més espai dintre del matalàs. Molt bé, deixa la piloteta a un costat i et giraràs en posició lateral. Col·loques un braç a sota del cap com si fos un coixí i els glutis, el culet el portes enrere, els genolls cap aquí. Davant.
Tiraràs el braç que et queda lliure per davant, allà tan sols, allargues el braç i el reculls. Allargues el braç i el reculls. Superbé. Allargues el braç, aixeca'l del terra, porta'l cap al sostre i ves obrint el braç i les costelles, com si obrissis, com si passessis la pàgina d'un llibre i tornes pel mateix camí. En aquest moviment deixaràs que el teu cos també es relaxi. Si en el punt estàs més obert, necessites que els genolls es desenganxin una miqueta, ho fas. Vale? L'objectiu és donar mobilitat i descàrrega a la part alta del teu cos. No t'estem marcant una respiració, tot i que aquí el més lògic seria agafar aire quan obres, perquè els pulmons s'estan expandint, i treure aire quan tanques, perquè els pulmons es comprimeixen. Farem tres vegades més. Una. Dues. I última. I segueixes de costat. Ara jo em giraré cap a l'altre costat per ensenyar-te el moviment del braç a l'esquena, però tu no cal que ho facis. Imagina que estic en la mateixa posició que estàs tu. De costat, amb un braç a sota. El braç que et queda dalt, el que has estat bellugant, l'estires. Vols arribar a tocar el sostre amb les ungles i baixes damunt tot avall. Intenta que hi hagi el moviment a la zona de l'escàpula i el braç. I que pujar el braç cap al sostre no signifiqui portar l'espatlla a l'orella. Intenta mantenir sempre aquesta distància en el coll. Allarga el braç cap al sostre. Porta la mà cap a l'orella, doblega el colze vol anar lluny, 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 i la mà vol anar al centre de la teva esquena. Desmuntes, passes per darrere el pompis, gires el braç, doblegues el colze i tornes a buscar que la mà vagi al centre de l'esquena. Intenta anar a rangs de moviment grossos, sempre i quan la teva espatlla no et faci mal. Estàs bellugant l'espatlla en molts plans. Superbé. No tinguis pressa i gaudeix d'aquest moviment. En farem tres més. Una. Dues. I l'última. I tres. I tornaràs a estirar panxa amunt. Ara ja pots observar que hi ha una diferència bastant intensa o bastant notable entre una espatlla i l'altra. Seguirem mantenint aquesta diferència. Tornaràs a agafar aquesta pilota. Ja recorda que si és massa dura, pots tornar-hi a posar una tovallola. La col·locaràs entre l'escàpula i la columna. Escàpula, columna. Mira, ara Ferran ens pot... Vine un moment i senyales el punt on la col·locarem la pilota amb la mà perquè ho sàpigues, vale? Més o menys per aquí, i si tens alguna contractura una mica més amunt o més avall, doncs sempre pots anar a buscar-la i atacar-la amb la pilota. Com que no tenim fisio, hem de fer un autofisio. Molt bé, una vegada tinguis la pilota col·locada, aixecaràs el braç i començaràs a taladrar la pilota. Xap, xap, xap.
El moviment neix des de la teva espatlla, no des del colze. Aquí no fem res, vale? Que sigui l'espatlla la que fa pressió i l'omòplat contra la pilota. Mantingues aquesta pressió i fes petits cercles. Tic, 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 tic. Puja, mantenint els cercles, la mà cap al sostre i la baixes. La puges i la baixes. Una última vegada. Super. Aquesta mà se'n va cap al sostre i cap al terra al costat del pompis. Notaràs que l'escàpula va bellugant la pilota, que alhora aquesta pilota va bellugant les contractures. Potser que notis una mica de dolor. Bueno, imagina't que són els dits del físio, que a vegades es pot patir una miqueta. Puges la mà cap al sostre, cap a l'orella, fas un cercle gros, com si estiguessis nedant d'esquenes només amb una mà. Sobretot quan obris, notaràs que hi ha un estirament molt gros de tota la musculatura del pectoral i la part de davant de la teva espatlla. En faràs quatre més. Una, superbé. Dues, tres i quatre. Fantàstic. Retira la pilota i observa durant un instant. Molt bé, com estàs? Meravellós, no? Anem a fer l'altre costat. Et col·loques en aquesta posició lateral i estiraràs el braç. Allargues la mà cap al davant i tornes a lloc. Allargo, torno a lloc. Fes-ho de relax. Fes-ho suau. Ara ja saps com funciona, per tant podem ser una mica més àgils. Allargo la mà cap al davant, obres. I recorda que pots deixar que es desenganxin una miqueta aquests genolls. Intenta que el cap pugui rodar sobre el teu braç. No t'hagis de preocupar massa dels teus cervicals. Agafa aire quan obres i treu l'aire quan tanques. Inhales bé, exhales bé, super bé. Molt bé, farem tres més. Una. Dues. I tres. Molt bé, fantàstic. Estires el braç a dalt. Portes el braç cap al sostre, cap al terra. Corres sense col·lapsar el teu coll. Superbé. Braç cap al sostre, cap a l'orella i la mà vol anar al centre de l'esquena. Desmuntes, passes per darrere el pompis, dones el colze i la mà vol tornar al centre de la teva esquena per darrere. Si vols anir de respiració, agafa aire quan portes la mà en direcció al cap i treu l'aire quan portes la mà en direcció cap al pompis. Dos. I última. I t'estires, baixa'm. Torna a recuperar aquesta pilota o aquesta pilota forrada amb la tovallola, depèn del nivell de dolor que tinguis, i busca aquell puntet entre l'escàpula i la teva columna vertebral.
o buscar senzillament el lloc on tinguis la contractura. Estires el braç cap al sostre i ara t'agradarà la pilota. Aixafes la pilota i relaxes. Quan més petita i més dura sigui la pilota, més analític serà el punt de dolor. Deixo que triguis. A més gros, més espai a cobrir. Ja saps que les contractures són nusos petits. Mantingues pressió tota la zona contra la pilota i dibuixen petits cercles. Vale, ara aquests cercles, mantenim aquests cercles, puja el braç cap al sostre i baixa'l. Intenta que només es bellugui el braç, vale? No es bellugui tot el cos. Per tant, pots fer servir les cames per mantenir l'estabilitat. Una última vegada. Vale, et quedes aquí. Portes el braç cap a l'orella, ben estirat, i el baixes. Fixa't que t'estic demanant que toquis el terra amb la mà, que cadascú arribarà allà on pugui o on li deixi la seva articulació. Meravellós. Portes el braç cap a l'orella, obres. Dibuixa un cercle gros. Si l'articulació et deixa arrossegar la mà al terra, ho fas. I si no et deixa, tampoc forcis. I si et ve de gust forçar perquè notes alleujament, fes-ho. Però sempre i quan notis alleujament. Si notes dolor, queda't un punt abans. Tres més. Una. També pot ser que notis crec-crecs a l'articulació de l'espatlla. Última vegada, nois. I, vale. Traurem la piloteta. I observes com t'han quedat les espatlles. Hi haurà tres punts a la teva esquena que notaràs amb un fort contacte amb el terra. El sacre, que l'hem deixat abans més xuli, i ara les dues espatlles. Com si ocupessis més espai en el matalàs. Fantàstic. Gaudeix d'aquesta sensació. I nois, per avui hem acabat. Pots estar aquí més o menys estona, tu tries. Fins a la pròxima sessió.